D'entrada, gràcies per la vostra assistència. Avui tractarem un tema que crec que és molt important. És un tema prou important com perquè li prestem aquesta atenció que veig que té, aquesta ganes de conèixer que té la gent, perquè el tema d'avui és votar és democràcia. El títol és prou contundent. Parlem del dret de vot, del dret de sufragi. Si dic dret de vot, em sona més habitual, més casolà, des de cada dia. És un dret que el fem servir a l'associació, al club, a l'escala, però si dic dret de sufragi, em sona més solemne, amb majúscula. És com si el dret de sufragi fos el pare i la mare de tots els drets de vot. El dret de sufragi és, diguem-ne, el dret de vot en història. I, sens dubte, estem davant d'un fet històric relacionat amb el dret de vot, amb el dret de sufragi. Avui la possibilitat de votar la tenim interioritzada. És normal que tinguem dret de vot. Alguns inclús poden dir de tota la vida. Però cal insistir, recordar, votar és democràcia. Estem ara mateix en un procés de reivindicació del vot i de la democràcia, enfront d'un intent de negació del dret. I aquest procés que estem vivint formarà part de la història. Voldria fer esment de tres fets històrics en relació al dret de sufragi. El sufragi universal amb la Primera República, el sufragi femení amb la Segona República i la majoria d'edat als 18 anys a l'any 1978. A Espanya, des de la Constitució de Cádiz de 1812, el sufragi era censatari, això vol dir limitat a propietaris i a persones amb determinades qualitats, capacitats. Durant el breu període del sexenni democràtic, la Primera República, va ser la primera vegada que es va implantar el sufragi universal per als homes majors de 25 anys, les dones no. Després, fins al 1890, no s'aprovà el sufragi universal per als homes majors de 25 anys, però les dones encara no. Va ser l'any 1931, la Segona República, que la dona va tenir el dret de sufragi. Fixeu-vos que quan es debatia la Constitució de 1931, els partits d'esquerres tenien por que els vots de les dones donessin la victòria als partits de les dretes. I en principi, alguns partits d'esquerres s'hi oposaven a que la Constitució reflectís el dret de sufragi femení. Això són paradoxes de la història. La Clara Campoamor en aquell moment va tenir problemes amb el seu partit perquè estava a favor del sufragi femení i el va defensar dins els debats de la Constitució. Era disco. En canvi, la Victòria Kent, també feminista, va acatar les consignes del partit i va defensar allò que no creia. Paradoxes de la història que pel que es veu es repeteixen avui en dia. Pel que fa a votar, i ara parlo més de prop, abans de la Constitució de 1978 el dret de vot era als 21 anys, la majoria d'edat. I a partir d'aquesta Constitució va ser als 18. Però ja no. Jo, l'aprovació de la Constitució espanyola em va agafar amb 20 anys. Així que vaig adquirir el dret de vot als 20 anys. Paradoxes de la història. I fer referències històriques davant del Fred Bosch és molt agosarat per no dir fortament arriscat. Perquè el Fred Bosch i Pasqual va néixer a Barcelona el 17 d'abril de 1961. Ell ja va tenir dret de vot als 18. És llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona i doctor en Història per la Universitat de Barcelona. Ha exercit de professor d'Història a la Universitat Pompeu Fabra, a la Universitat de Chicago, a la Universitat de Londres, a la Universitat d'Ibadan a Nigèria i a la Universitat d'Ols, no sé si ho diré bé, perquè no sé si és anglès o és neerlandès, Witwatersrand. Tirat pel neerlandès, l'he encertat. Molt bé. Això és a Sudà. I també al Hood College de Washington. Ja veieu que parlar d'història davant d'ells és arriscat. Si amb les cites històriques m'he cagat, no em faig ara ja tindrà més després. O el Fred Bosch, que a més a més de professor d'història és escriptor, i que jo sàpiga, ha escrit 100 novel·les, 3 llibres de narracions i 6 assajos. I d'aquests 16 llibres, que n'hi ha molts pesats a que diu la novel·la històrica o amb fets històrics molt ben documentats,
n'hi ha 7 que han estat vàries. Després, entre els anys 2010 i 2011, va ser el portaveu de Barcelona Decideix, de manera que també té una experiència en això del dret de vot, aquestes coses. I el 20 de desembre de 2011 va ser elegit diputat com a cap de llista d'Esquerra Republicana Catalunya Sí de la desena legislatura del Congrés dels Diputats de l'Estat Espanyol, on està ara. Per tant, del passat i del present del dret de sufragi, del votar és democràcia. Molt bé. Ens en pot dir moltes coses. Alfred Òscar.